Hola, hola! Us obrim la finestra. Vale, segons el mapa, l'hauríem de trobar en aquesta caseta d'aquí. Vinga, anem. A veure si trobem per aquesta caseta. El busquem? Sí, a número 3. Busca per aquesta banda tu i jo busco per aquesta. Tu per aquí. Ai, mira! Aquí! I l'obro? Sí. Crec que serà. Ja sé què crec. Ai, Mira, que això t'ajudo. no. Però què has fet? Ai, flamenco! Com ho saps que és un flamenco? Quina vista! Un flamenco! I nosaltres ara com trobem un flamenco? Li podem preguntar a aquest noi. Vale. Hola? Hola. On podem trobar un flamenco? Flamencos! Estàs al millor lloc? El Delta de l'Ebre. Està ple de flamencos. Mira, vols veure? Mira. Aquí, ben a prop, hi ha dos. Són aquests ocells que tenen el coll tan llarg, les potes tan llargues, i estan ficant el cap sota l'aigua, els veus? I aquests són més grans. Aquests són ja pares, no? Sí, aquí hi ha adults i petitonets que han nascut aquest any. Mira, t'ensenyaré amb això, ja ho veuràs. Mira que guai. Mira com estan mastegant tota l'aigua. Allà menjant, tac. Els veus, Arlet? Els veus, els flamencs estan buscant gambetes. Aquí hi ha dos ara mateix. Es veuen super a prop. N'he vist un. Molt bé. Unes gambetes. A nosaltres, en un creuer que hem fet, ens han dit que el que menjaven eren crancs. Bueno, són una mena de crustacis que hi ha sota l'aigua, s'assemblen al krill que mengen les balenes que són uns bitxos tan grans, sembla que puguin menjar persones, però el que mengen són gambetes molt petites, com un krill. I bé, i mengen una cosa molt similar, són crustacis que hi ha al fons de l'aigua. I és per això que es tornen roses? Exacte, això li diuen aquest color rosa. Per això quan són jovenets, que aquí hi ha alguns jovenets que són d'un color més apagat, més blanc i marronet, encara no han menjat prou gambetes per tenir aquest color rosa tan xulo, com el que teniu vosaltres. Tu ja n'has menjat moltes, oi? Per tenir aquest color? No, Està és superrosa. una samarreta d'aigua. Vale, pensava que venies disfressada de flamenc. No. Mira, aquí diu guais. Tot i que si fas així, et transformes en un flamenc. Ja veuràs, fes així, i ara sí. I ja ets un flamenc. I per què fan aquest moviment? Doncs mira, el primer que fan és un zapateo. Un zapateo. Sí, tenen els peus ficats en l'aigua i comencen a fer així. I amb això es va removent tot el llim. Els bitxitos aquests, els crustacis, les gambetes, estan ficades sota de la sorra i així surten a l'aigua. Mira que Comencen a remenar listos. l'aigua i amb el bec van mastegant tota l'aigua i se'n passen aquestes gambetes. Curiós. I és per això, perquè jo tinc la teoria, de que és per això que el flamenco es diu flamenco. Ja pot ser. No tinc aquesta dada tan precisa lligada amb història, però jo diria que sí, perquè estan tot rato així. Clar, fan el zapateao, flamenco. Això mateix, deu ser per això, Que bé, doncs moltíssimes gràcies. Com et deies? Xavi. Xavi, moltíssimes gràcies. Nosaltres som l'Arlet, la Roda, la Júlia, i ens n'hem d'anar a buscar un altre sobre, que en tenim una miqueta més cap allà, el número 4. Ah, sí? Doncs mira el que m'han donat. Tinc aquí unes marfantes que m'han donat aquest sobre. I el sobre? El voleu? Sí. Potser és el que esteu buscant. Home, té tota la pinta. Molt bé. Doncs espero que... Mira. L'una cometa Un cometa, i una altra una paraula. un de ben gros. Un de ben gros? Hem de buscar un cometa ben gros. On puc trobar un cometa ben gros? Un cometa ben gros, deixa'm pensar. Sí, aquest dematí he vist un allà. Ah, doncs anem cap allà. Mira, de fet es veu des d'aquí. Deu ser aquell d'allà. Anem cap allà, a veure si els veiem des de més a prop. Adéu, flamenquillo. Adéu, Xavi, que vagi molt bé. Adéu, flamenquita. Ràpid. Set me free, come on little girl.
you see? Come on, little girl. All you gotta do is set me free, oh yeah. Mira, aquí estan tots els cometes. Bueno, els cometes, que al final ja hem entès que no havíem de trobar un cometa, sinó un supercometa. Aquestes veles de kitesurf. És xulo, eh? T'atreviries a fer-ho? Sí. Uau. La Roda s'ho ha perdut perquè, clar, ella no ha pogut accedir perquè és platja, aquí on estem és platja, és aquell tros de terra que hi ha mar per una banda i mar per l'altra. Mira quins girs que fan. Sí, però aquest s'ha caigut. Aquest s'ha caigut. És que ha de ser complicat, eh? Perquè sembla que amb el vent t'has d'empènyer i a veure on et porta. I alguns fan tombarelles i fan de tot. Uau, això és flipant. Creus que ho podrem fer nosaltres? Ostres, seria xulo. Allà hi ha una escola de kitesurf. Anem a preguntar? Sí, Vinga, va. vinga. Look up the skies, all the stars above you, all the stars are saying, Hola! ¿Qué diuen? Jo, Arlet. Arlet, yo Carlos. A ver, ahí va. I jo, Júlia. Bien, va. all you gotta do is set me free. Què esteu fent ara? Ahà. I ja t'has encarat cap a alguna banda? S'ha destancarat mirant el vent. No em ve el vent. No pots dir, Arlet, no em ve el vent. I cap on va? Va cap allà. Ja. Mira, també podem agarrar la sorra, arena, i podem llançar. Cap on va l'arena? Ho veus Cap com allà va cap també, allà? eh? Mira. Ho veus com se'n va? Sí. A veure, ves-ho? Molt bé. I luego mira les banderes. Cap on van les banderes? Cap allà. Cap allá. Venga, Arlet, que me ayudarás un moment. Va, vine. A que t'ensenyaré un... Sí, ja han de passar això per aquí dintre i apretar. Vale? A veure, ho sabràs fer? Bé. Aquest per aquí dintre. Molt bé. I ara? I ara, al segon. A veure... No, així. I ara estirem aquest. Aquest. Aquest, sí, estira'l. Molt A bé, veure. Arlet. Que solte. Set me free. Come on, little girl.